dient que nosaltres també hem volgut definir els termes. Però no ens hem basat en cap escola militar ni en cap exèrcit, perquè nosaltres, de fet, no defensem aquestes estructures. Per definir termes hem utilitzat el GIEC, el Diccionari de l'Institut d'Estudis Catalans. I he definit guerra com un conflicte armat entre dos bàndols. Llavors, partint d'aquesta definició de guerra, què és preparar-nos per la guerra? Preparar-nos per la guerra, llavors nosaltres ho entenem com a tota acció empresa en previsió d'un conflicte armat. Per tant, nosaltres com preparem la guerra? Nosaltres preparem la guerra argumentísticament, encara que el nostre equip no justifiqui, és una opció molt estesa per les democràcies occidentals. Nosaltres preparem la guerra logísticament, construint búnquers, preparant plans d'evacuació, preparant les situacions per reduir al màxim les baixes civils. Nosaltres preparem la guerra diplomàticament, intentant que els nostres diplomàtics arribin a acords per tal que no es dugui a terme el conflicte armat. Nosaltres preparem la guerra econòmicament, fem-nos necessaris pels països, fem-nos necessaris perquè no puguin atacar-nos, perquè la seva economia depèn de nosaltres. Posarem un exemple històric. Avui mateix hi ha més dòlars dels Estats Units de Xina que mateix dels Estats Units. Els Estats Units no estan en condicions d'atacar Xina, encara que tingui un exèrcit superior, perquè la seva economia en depèn totalment. Heu parlat també que defenseu els valors que defenseu bàsicament els valors, el diàleg i la cooperació. Nosaltres defensem aquests valors, defensem el diàleg i defensem la cooperació. Posaré un exemple. Médicos Sin Fronteres, una organització de cooperació internacional, crec jo, que està fent una gran tasca en la preparació per la guerra. Està preparat perquè cada vegada que hi ha una guerra, cada vegada que hi ha una catàstrofe, estan allà, reduint al màxim els costos humans, reduint al màxim el cost en vides humanes. Heu dit que nosaltres no defensàvem el mateix. Jo us diré totalment. Tots estem defensant que volem la pau. Aquest debat té el mateix objectiu. Tots estem buscant la pau només, diferim amb el mestre. Nosaltres creiem que cal estar preparats per quan arribi la guerra, perquè creiem que l'ésser humà és violent per naturalesa. Posarem un exemple. Fa poc es va identificar en el promotor d'ahir un gen que determinava juntament amb l'educació la susceptibilitat a ser violent de l'ésser humà. Per tant, hi ha éssers humans rossos, hi ha éssers humans alts, hi ha éssers humans violents. No acceptar això és no entendre la naturalesa humana. També podríem posar l'exemple d'una malaltia, un psicòpata. Un psicòpata pot ser violent i cal que estiguem preparats per a aquest tipus de guerra. Un dictador. Un dictador pot ser violent i cal que estiguem preparats per a aquest tipus de guerra. Posant un exemple actual, Corea del Nord. Cal que tots els països que estem disposats a dialogar mitjançant el diàleg, mitjançant el consens, mitjançant la negociació, estiguem preparats per fer unes lleis internacionals que regulin la preparació per la guerra, perquè tampoc defensem una carrera armamentística desregularitzada. No, hi ha d'haver lleis internacionals que regulin la preparació per la guerra i que els països que surtin d'aquestes lleis, que no acceptin dialogar, que no acceptin negociar aquestes lleis, no puguin campar lliurement pel món. Per què? En el fons, què és el més important? El més important és la nostra seguretat. Si estem aquí avui, és perquè a Europa estem preparats per la guerra. Us vaig mostrar un mapa i des molt al sol. Aquí podeu veure el risc de conflicte. Observeu, per exemple, que nosaltres farem un risc de conflicte zero. Podeu veure també que els Estats Units tenen de conflicte zero. Per què? No serà que estem a l'OTAN? No serà que tenim l'exèrcit més poderós? No serà que estem venint aquest debat, en aquesta universitat, perquè realment la nostra seguretat no està en risc? No serà, per tot això, que podem permetre'ns el luxe de debatre si volem pau, si volem la pau mitjançant la preparació per la guerra o no? Per això, el nostre equip estem decididament convençuts que si volem pau, cal preparar la guerra en molts aspectes. Moltes gràcies.